La sala de la Junta de Govern de l'Ajuntament de Girona ha estat l'escenari triat per consolidar un front comú entre totes les forces polítiques de la ciutat i els grups parlamentaris amb representació gironina a Madrid amb l'objectiu de defensar el projecte ferroviari de la ciutat. L'alcalde de Girona, que ha agraït la mostra d'unitat i unanimitat, ha argumentat que aquest projecte es cansa sobre 3 grans eixos, que són el tren d'alta velocitat, el tren convencional i el viaducte. De la reunió ha sorgit el compromís de crear una mesa permanent que es reunirà periòdicament per tractar les novetats i per intercanviar opinions sobre el desenvolupament de l'obra. Hem tingut un intercanvi molt ric d'impressions en el qual hem expressat, com sol ser habitual a Girona, amb unanimitat i amb unitat, els desitjos en relació al tren d'alta velocitat, al tren convencional, al viaducte. El compromís de tots plegats és ajudar-nos mútuament, que la gent gironina que està en el front de Madrid conegui de primera mà la posició de la ciutat perquè en pugui fer una defensa acurada. Des de la ciutat els hi hem expressat en quin punt ens trobem, quines són els temors o les inquietuds que en les properes setmanes i mesos s'hauran d'anar aclarint. Els representants polítics han acordat avui a l'Ajuntament de Girona que aquesta mesa permanent es reunirà amb una periodicitat bimensual.